Diputació de Barcelona. Parc de la Serralada de Marina. La Vall de Reixac. Poblats ibèrics, monestirs i masies formen part del patrimoni cultural d'aquest parc. En són un exemple el monestir de Sant Jeroni de la Murtra, declarat monument històric-artístic, o l'església de Sant Pere de Reixac, que mostra ufanosa el seu robust campanar i l'ofereix al caminant com a punt de referència. La Vall de Reixac. De Sant Pere de Reixac, el jaciment ibèric de les Maleses. Aquest itinerari s'inicia des de l'església romànica de Sant Pere de Reixac, situada a 191 metres d'altitud, la qual cosa permet al visitant gaudir d'una àmplia panoràmica sobre les terres del Vallès. Després, s'endinsa per una pista senyalitzada en un dels sectors més ombrívols i frèstecs del Parc de la Serralada de Marina. A través de corriols flanquejats de roures, alzines, cirerers d'Arbós, marfulls i algunes de les espècies d'arbres més característiques del parc, el recorregut arriba al turó del Pi Candeler, on hi ha el poblat ibèric de les Maleses. Aquesta elevació permet tenir unes excel·lents vistes del Vallès, el Barcelonès i part del Maresme i dels massissos del Montseny, Montserrat i Sant Llorenç del Munt. També es poden veure restes del jaciment ibèric al Museu Municipal de les Maleses a Montcada i Reixac. Diputació de Barcelona.